El Manuel va tenir una idea per transformar un solar buit del carrer de Fluvià. Y no era normal que esto hubiese tanta porquería aquí. Y entonces se lo propuse a Manel, pedir para hacer huertos aquí y que la gente del barrio se pudiesen aprovechar. L'Associació Cultural i Social Bac de Roda va rebre de bon grat la proposta i va iniciar els tràmits per dur-la a terme. Pràcticament des que vam començar a parlar amb el districte de Sant Martí fins que va ser una realitat, que va ser l'octubre, pràcticament 2 anys de veure de quina forma, de negociar, de presentar projecte, d'anàlisi del projecte i d'aprovació i dotació econòmica. Un cop el districte va aprovar el projecte, va assumir els costos de neteja de la terra que estava contaminada, va instal·lar el rec i va disposar un barracó per guardar les eines. L'hort urbà ja estava a punt, només mancava començar a treballar-lo. És el que han estat fent els veïns els darrers mesos, que ja poden recollir els primers fruits. L'hort és biològic. Només posem un abono natural, o sigui, no... res de químic. Res de químic. Ara tenim enciams, cebes tendres, api, pèsols, pastanagues i espinacs. La 20ena de parcel·les que hi ha a l'hort estan totes ocupades. El projecte ha estat un èxit, per això els veïns ja es plantegen sol·licitar al districte que habiliti l'altra part del solar que encara està buida.